Pas important per la permanència de l'handbol Terrassa a la Lliga Catalana. Diumenge els de Miquel Benítez van encadenar la segona victòria consecutiva després de derrotar per 29 a 25 el Gavà, un rival que el precedia a la classificació mantenint així la desena plaça. Els agarencs van fer un partit molt seriós, tot i la baixa de Jairo Gómez, el seu màxim golejador per motius laborals. Així doncs, la seva gran defensa va ser clau per controlar els 60 minuts en tot moment. La primera part va ser molt equilibrada, amb dos equips efectius de cara a porteria, arribant al descans amb un mínim avantatge d'un gol pel Terrassa, 14-13. Conscients que la permanència està en joc, els agarencs van posar una marxa més a la represa, van intensificar la seva pressió en defensa i van imposar un ritme més alt en atac. La seva efectivitat ofensiva i la bona actuació de Xavi Pérez sota pals, autor de 21 aturades, van acabar trencant el partit. Era un partit clau, ho sabíem, estem jugant bé a casa, estem entrenant molt bé. A més, el Xavi havia fet una setmana d'entrenaments fantàstica i vam dir, avui és el teu dia, i ha complert, ha estat, jo crec que l'heroi del partit, també ha ajudat per la nostra gran defensa, que ha estat impressionant. Amb dos partits més guanyats, quasi tindríem la permanència, però evidentment anem partit a partit. Manyanet, penúltim classificat i proper rival dels agarencs, i KHC Granollers C, rival directe per la permanència, són els dos propers compromisos. Treure aquests quatre punts pràcticament assegurarien la salvació dels agarencs, que amb aquest darrer triomf s'allunyen a 6 punts del descens i empaten a 17 amb el novè classificat, el Cardedeu. Tot i així, l'objectiu és seguir escalant posicions per evitar possibles descensos compensats d'aquells equips catalans que acabin baixant de la Primera Nacional.